En el context electoral d'aquests dies, recuperem les eleccions al Parlament de 1988, les segones que van registrar Radio Televisió Cardedeu. Són especialment divertides les enquestes al carrer on veureu que els pujolistes no tenien problemes per revelar el seu vot. Avui dia 29 de març hi han hagut eleccions al Parlament de Catalunya. El poble català ha anat a votar als col·legis electorals. Ha estat una diada aquí a Cardedeu força tranquil·la, com sembla ser que també ho ha estat a la resta de Catalunya. També ha estat tranquil·la la campanya electoral que ha precedit aquestes eleccions. Radio Televisió de Cardedeu ha seguit de ben a prop aquesta jornada. Tot seguit us oferim un resum. A les 8 meses dels 3 col·legis electorals s'ha obtingut una majoria de 2.164 vots per part de Convergència i Unió. El Partit dels Socialistes de Catalunya, PSC-PSOE, ha obtingut 1.015 vots. Respecte a la resta de partits, cal assenyalar que Esquerra Republicana ha ocupat el tercer lloc amb 151 vots, Iniciativa per Catalunya ha obtingut 141 vots i Aliança Popular 127. També cal esmentar que hi ha hagut dos partits que no han aconseguit cap vot en aquesta convocatòria electoral, el Partit Obrer, Revolucionari d'Espanya i Aliança República. La participació final als tres col·legis electorals de Cardedeu, després d'un 100% d'escrutini, ha estat d'un 65,48%, amb 22 vots en blanc i 30 vots nuls. I després de que us haguem ofert els resultats definitius pel que fa a Cardedeu, passarem a veure unes enquestes que vam fer a les 12 aproximadament del migdia a la carretera de Cardedeu, la gran cua de cotxes que s'organitza els diumenges, també hi eren ahir. Vam preguntar si havia anat a votar abans de sortir, a passar el diumenge fora de casa seva, o si encara no ho havien fet. I en el cas afirmatiu preguntàvem a quina opció política havien votat. Com podreu comprovar, hi ha gent que, sense cap tipus de problema, ens van dir per quina opció política s'havien decantat i d'altra que no en volia saber res del tema. Altres, més diplomàtics, ens han dit que encara no ho tenien pensat. Has votat ja? No, encara no. Penses anar-hi? Sí, i tant que sí. Quin partit votaràs? Això no... Això és secret. Penses anar a votar? Sí. Habla con esta. Venga, sigue, hombre, pero que... Que no, yo no digo nada ahí. ¿Y quién partido votarás? Ah, yo qué sé. Nosotros no tenemos ni idea porque no... ¿Y tú has votado? Yo no he votado, pero tampoco voy a votar. ¿Por qué no votarás? Ya ves. Venga, hombre, tira. Yo que tengo, me da risa. Gracias. Hola, buen día. ¿Has votado? No, ahora voy. ¿A dónde te toca anar a votar? A Llinars, soy de Llinars. I quin partit penses votar? El de Convergència i Unió. Molt bé, moltes gràcies. Bon dia, has votat? No. Penses anar a fer-ho? No. Per què no vols votar? Perquè ho trobo inútil. No fan res, així és que no val la pena. Hola, bon dia. Heu anat a votar? Sí. I on heu votat? A Santa Eulàlia de Ronçana. Quin partit heu votat? Jordi Pujol. Gràcies. Has anat a votar, ja? Sí. I on t'ha votat? A Santa Eulàlia de Ronçana. Quin és el partit que ha votat? Convergència, tota la vida. Quin partit han votat? Pan Pujol. Això no em diu. Hola, bon dia. Has anat a votar? Sí, ja he ido. On t'has votat? Sí, sí, ja he votat. Sí, ja està, vale. Gràcies. Quin partit ha votat, sisplau? Jo, izquierda, o sea... ¿Cómo se llama esto? La I. La izquierda, la... Hostia, Izquierda Unida. Gràcies. Bon dia, ha anat a votar? Vale. Ha anat a votar? Sí, ha anat a votar, sí, a Granollers. A Granollers. I quin partit han votat? Bueno, això és... Això és top secret, això, eh? Si no, ja no seria d'allò, eh? Gràcies. Quin partit pensa votar? Ai, el Jordi Pujol, filla meva, eh? Molt bé. Gràcies. On te li ha tocat? A Granollers. I quin partit ha votat? Esquerra. Molt bé, gràcies. Aquesta? I on t'ha votat? Una merda, eh? No. Penses anar-hi? No. Per què? Perquè passo de la política. Molt bé, gràcies.
I pot esmentar alguna anècdota d'avui que conegui? Home, jo l'anècdota només et puc dir que, per exemple, ja és típic, vaig a veure pel meu partit, dono un vol per les cases de pagès del poble, que ja no són gaires, tot plegat són 150 o encara no. I moltes cases em diuen, ah, dèiem, sembla que no ve aquest any, si no vens l'any no baixem. De manera que si no els hi porto les papeletes a casa seva i els vaig a tocar, a trobar, no baixen. De manera que de casos d'aquests n'hi han concretament. Molta gent que es refia de que li has d'anar a trobar i dir, compte que no vindreu a votar, i llavors venen. Que sembla estrany, però és així. Quan falten gairebé dues hores per cloure el dia de les eleccions, ens trobem a l'escola Dolors Granés de Cardedeu. Tenim amb nosaltres el president d'aquesta taula, que és el senyor Julián López. Ens agradaria que ens expliqués una mica com ha anat la formació d'aquesta taula. Bé, no hi ha hagut ningú problema, tot ha anat molt bé i a primera hora s'ha format la taula amb el president i dos vocals, vocal primer i vocal segon, i bueno, aquesta taula en concret no té ningú interventor, o sigui que no hi ha interventors, en altres taules sí que hi ha, i aquí de moment tot va molt bé. Quin és l'índex de participació fins a aquest moment? Mira, pues més o menys a aquesta hora, perdona un moment... Hi ha 319 votants, que representen més o menys un 48% de la taula, del 100 d'aquesta taula. Quina és la seva funció en aquesta mesa electoral? Bueno, vigilar una mica que la urna no posin, en fi, papeletes que no siguin prèviament consultades amb el 100. I la funció dels vocals quina és concretament? Bueno, el primer vocal normalment busca, con el carnet d'identitat de la persona, busca amb el cens que estigui, i el segon anota les dates para que després pues, passa la papeleta i la fiquem a la urna. Bé, de moment s'està desenvolupant la jornada electoral molt tranquil·la, no tenim cap tipus de problema, vull dir, crec que acabarem bé. Mai hem tingut res, a principis de campanyes hi va haver alguna cosa, però no, realment no hi ha res. En altres comptes electorals hi han hagut de participar i d'intervenir per algun problema? Bé, en alguna ocasió, a principis de la transició hi va haver alguna cosa, però vull dir, no realment res d'importància. Creu que el fet de que les votacions hagin estat en diumenge pot condicionar l'ànim de vot de tota la gent de Cardedeu? Bé, crec que no, perquè la gent està molt conscienciada del que s'ha de fer. Vull dir que jo crec que a Catalunya estem conscienciats del que es deu fer. El restaurant Xurín de Cardedeu ha estat qui ha subministrat el dinar i la beguda a la gent que ha treballat en tot el dia d'eleccions que hi ha hagut. Quin personal heu subministrat el dinar? Doncs mira, hem subministrat a la Guàrdia Civil i a la policia local, a la Guàrdia Urbana. I en què ha consistit el menú? Bueno, els he fet en principi al dematí un entrepà, després amb alguna beguda, i després el menú del migdia ha sigut lluç amb amanida, després unes costelletes de cabrit amb escarxofes, i de postre hi havia crema catalana, i hi havia una mica de fruita seca i cafè. I com ha estat subministrat? Pues, se'ls hi han anat a portar als col·legis electorals perquè lògicament no es podien moure d'allà. I com és que a la gent que formava les meses no els heu subministrat? Bueno, la gent de les meses és una cosa ja particular, ja no és oficial. Llavors, cada un, pues, el que vulgui, un entrepà o alguna cosa, se'ls serveix igualment. Però normalment, pues, nosaltres només posem a la policia urbana. Va, gràcies.